A més de la baixada de temperatures, el temporal que ha arribat al nord ha deixat un fort tonatge que ha superat en ocasions els 3 metres d'alçada. A la colònia de Sant Pere, mirar les ones ha estat un espectacle que alguns valents han volgut presenciar. Les connexions marítimes en Menorca han quedat interrompudes pel fort vent i la mala mà, i fins al migdia no s'ha pogut tornar a obrir el port de Mahó.